Per un partit que entén la història de forma dialèctica, tot és molt senzill, absolutament senzill. Els de baix i els de dalt. La veu pura i virginal del proletariat davant de les maniobres obscures de les forces del capital. En síntesi, tot es resumeix en un combat molt senzill entre feixistes i antifeixistes. Però és curiós, perquè aquells mateixos que defensen la simplicitat de la història resulta que després actuen d'una manera una mica més sinuosa. Per exemple, fan president de la Generalitat a una persona, un partit, que ha votat la reforma laboral i ha votat la llei d'estabilitat pressupostària. I vostès ens diran, home, és que hi ha més coses, A més de la qüestió social, hi ha la qüestió nacional. Però escolti'm, no havíem quedat que la nació era una superestructura burgesa per alienar les consciències del proletariat? Diu, no, escolti'm, és que són dos cares de la mateixa moneda. És que les coses són una mica més complexes. Doncs aquí, senyors i senyores diputats, és on jo vull anar. Les coses, en el present i en el passat, són una miqueta més complexes que una lluita entre feixistes i antifeixistes. I si no, els hi recomano, que és molt senzill. Llegir, per exemple, l'homenatge a Catalunya d'Orwell. O, per exemple, no sé, Andreu Nin, qui pensava que eren els feixistes? Sí que ho sé, però potser pensava que algú més també s'estava comportant de forma feixista. O les memòries de García Oliver, quan explica que el seu objectiu era desestabilitzar la república perquè hi hagués un cop de la dreta i així es proclamar. Sí, diu que sí, efectivament. Les coses són una miqueta més complexes. Nosaltres avui, com hem fet altres vegades, i poden fer una foto a la votació, perquè cada cop que ens vagin a acusar de no sé què, mirin la foto, i la miri tothom. Nosaltres avui condemnarem el feixisme i condemnarem la dictadura franquista com hem condemnat totes les dictadures. No sé si vostès amb els règims autoritaris fan sempre el mateix. El que jo no puc acceptar, i nosaltres ho condemnarem completament, però el que jo no puc acceptar, entre altres coses perquè m'he passat 4 anys de la meva vida llegint els diaris de la República a Barcelona i llegint Solidaritat Obrera, un diari perfecte que és una meravella d'estil, a més de molt ingeniós i destraler en la seva expressió. És que vostès em diguin que aquí tothom era un clam per la democràcia. No puc acceptar, i si després volen els hi comparteixo un munt de cites trobades en aquest diari on s'explica el que pensaven de la democràcia. Ara resulta que els que volien canviar-ho tot es refugien en el passat. I em recorda una mica la senyora de Colau, covard davant del capital, que el que fa és obrir debats culturetes per amagar la seva covardia davant dels poders fàctics. I nosaltres votarem moltes coses a favor en aquesta moció. I votarem perquè és lògic que en una societat democràtica hi hagi un cànon de memòria públic democràtic. És lògic. La memòria pública ha de reflectir també els valors compartits en un conjunt social. Però, escolti'm, això ha de tenir un cert sentit del límit, perquè fins on ens remuntem per avaluar amb criteris democràtics? És a dir, traurem tots els emblemes de la Generalitat perquè al segle XV donés suport a les oligarquies davant de la pagesia catalana? És que hem de retirar tots aquells monuments o referències d'aquells períodes històrics vinculats al feudalisme o a l'absolutisme, que ens quedaríem en els últims 30 anys. Per tant, senyores i senyors diputats, nosaltres volem memòria democràtica, sí, però no convertir la memòria en un ídol que anul·la el rigor i la crítica històrica. Memòria democràtica, sí. Memòria monolítica, no. Memòria democràtica, sí. Absolutisme de la memòria per sobre de la història, no.